arribarà directament de les altures. Un àngel els apropa i amb veu irradiant els anuncia que a Betlem ha nascut un nen. El seu nom és Jesús, fill de Maria i de Josep. Neix pobre en un pessebre, amb un bol i una mula, per acompanyar. És fill de Déu mateix, el Messias, el Salvador, el pastor, gent pobra i treballadora. Entenen a la perfecció aquesta escena i de seguida se'n donen que han de posar-se en camí per poder veure aquest meravellós prodigi. Aquí és Nadal i estic content, perquè se m'han trencat les ales i la cadència del meu temps diria que no m'atabala. Aquí és Nadal i estic content, perquè se m'ha acabat l'eufòria i tot el que volia fer no ho tindré si no m'ho tornes. Aquí és Nadal i estic content, perquè he perdut totes les ganes i els sopars amb els amics
m'aporten més que 10 Nadales. Aquí és Nadal i estic content, perquè m'atrauen les maneres, deixant de banda els no sé què, i confessions a cau d'orella. Aquí és Nadal i estic content, perquè anar fent...